cridat pel meu nom. A l'arena deixaré jo la barca, vull amb vos travessar d'altres mars. En el nom del Pare, del Fill i de l'Esperit Sant. Amén. Que la gràcia i la pau de Déu, el nostre Pare, i de Jesucrist, el Senyor, siguin amb tots vosaltres. I amb el vostre esperit. El Senyor ens crida pel nostre nom i ens convida a la seva taula i vol que entrem en aquesta relació d'amistat amb ell. Cada diumenge és Pasqua i celebrem la victòria del Senyor. Jesús espera de nosaltres una vida plena de generositat, d'entrega, de servei, d'amor. I a la nostra vida, en canvi, hi ha sovint tancament, egoisme, intolerància, desinterès pels altres. Ara, en començar la celebració, reconeguem-nos. Que Déu omnipotent, Pare de misericòrdia, s'apiadi de nosaltres, ens perdoni els pecats i ens dugui a la vida eterna. Amén. Glòria a Déu a dalt del cel i a la terra pau, als homes que estimen al Senyor. Us lluem, us beneïm, us adorem, us glorifiquem, us donem gràcies per la vostra immensa glòria. Senyor Déu, Rei celestial, Déu Pare omnipotent, Senyor, Fill unigènit Jesucrist, Senyor Déu, Anyell de Déu, Fill del Pare, vos que lleveu el pecat del món, tingueu pietat de nosaltres. Vos que lleveu el pecat del món, acolliu la nostra súplica. Vos que seieu a la dreta del Pare, tingueu pietat de nosaltres, perquè vos sou l'únic Sant, vos l'únic Senyor, vos l'únic Altíssim, Jesucrist, amb l'Esperit Sant, amb la glòria de Déu Pare. Amén. Preguem.
Ó Déu, origen de tot bé, escolteu el que us supliquem. Inspireu-nos a pensar allò que és bo i moveu-nos per a portar-ho a terme. Per nostre Senyor Jesucrist, el vostre Fill, que amb vos viu i regna en la unitat de l'Esperit Sant, Déu pels segles dels segles. Amén. La injúria contra l'Esperit Sant és l'obstinació en el mal i el tancament al perdó de Déu. Qui obrés així mai no podria ser perdonat, ni podria experimentar el goig de la reconciliació i de la salvació. Lectura del llibre del Gènesi. Després que l'home hagué menjat el fruit de l'arbre, el Senyor Déu el cridà i li digué: On ets? Ell li respongué: He sentit que us passejàveu pel jardí, i com que vaig nu, he tingut por i m'he amagat. Li digué el Senyor Déu: Qui t'ha fet saber que anaves nu? És que has menjat del fruit de l'arbre que jo t'havia prohibit de menjar? L'home li digué: La dona que m'heu donat m'ha ofert el fruit d'aquell arbre, i n'he menjat. El Senyor Déu digué a la dona: Per què ho has fet, això? Ella li respongué: És que la serp m'ha enganyat. El Senyor Déu digué a la serp: Ja que has fet això, seràs la més maleïda de totes les bèsties i de tots els animals feréstecs. T'arrossegaràs sobre el ventre i menjaràs pols tota la vida. Faré que sigueu enemics tu i la dona, i el teu llinatge i el d'ella. Ell t'atacarà al cap, i tu l'atacaràs al taló. Paraula de Déu. Us lluem, Senyor. Són del Senyor l'amor fidel i la redempció generosa. Des de l'abisme us crido, Senyor, escolteu el meu clam. Estigueu atent, escolteu aquell clam que us suplica. Són del Senyor l'amor fidel i la redempció generosa. Si tinguéssiu en compte les culpes, qui us podria sostenir? Però és molt vostre perdonar i això ens infon respecte. Són del Senyor l'amor fidel i la redempció generosa. Confio en la paraula del Senyor, la meva ànima hi confia. Espera el Senyor la meva ànima més que els sentinelles el matí. Que esperin el matí els sentinelles. Israel espera en el Senyor. Són del Senyor l'amor fidel i la redempció generosa. Són del Senyor l'amor fidel i la redempció generosa. És ell qui redimeix Israel de totes les seves culpes. Són del Senyor l'amor fidel i la redempció generosa. Lectura de la segona carta de Sant Pau als cristians de Corint. Germans, l'Escriptura diu: Em sento ple de fe i per això he parlat. Nosaltres, doncs, que tenim l'esperit de la fe, també ens sentim plens d'aquesta fe i per això parlem. I sabem que aquell que ressuscità Jesús el Senyor també ens ressuscitarà a nosaltres amb Jesús
i ens portarà a la seva presència juntament amb vosaltres, perquè tot això és en bé vostre. Així, la gràcia de Déu que es multiplica a mesura que s'estén a molta gent, farà que sigui desbordant l'acció de gràcies a la seva glòria. Per això no ens desanimem. És veritat que la vida d'homes que vivim per fora es va consumint, però la que vivim dins nostre es va renovellant cada dia, perquè el pes lleuger del que ara sofrim i que dure tan poc, va acumulant un pes incomparable de glòria que durarà sempre. I nosaltres no apuntem a això que veiem, sinó a allò que no veiem, perquè les coses que veiem passen, però les que no veiem duren per sempre. El nostre cos, que és la casa i el tabernacle de Déu a la terra, serà destruït, però sabem que tenim al cel un altre edifici, un temple que és obra de Déu, no fet de mà d'homes, etern. Paraula de Déu. Aleluia, aleluia, aleluia. Ara sobirà d'aquest món serà expulsat, diu el Senyor. I jo, quan seré enlairat damunt la terra, atrauré tothom cap a mi. Aleluia, aleluia. El Senyor sigui amb vosaltres. I amb el vostre esperit. Lectura de l'Evangeli segons Sant Marc. Glòria a vos, Senyor. En aquell temps, Jesús entrà a casa amb els deixebles i tornà a reunir-s'hi tanta gent que no els quedava temps ni de menjar. Quan els seus sentiren dir el que feia i anaren per endur-se'l perquè deien que havia perdut el seny. Per altra banda, els mestres de la llei que havien vingut de Jerusalem deien que estava posseït a Belzebú i que treia els dimonis pel poder del rei dels dimonis. Jesús els cridà i els rebatia valent-se de paràboles. Els deia: com pot ser que Satanàs vulgui treure fora Satanàs? Si un reialme es divideix en partits que lluiten els uns contra els altres, no pot durar gaire temps. I si dins d'una família hi ha divisions, tampoc no pot durar. Igualment, si el regne de Satanàs s'ha dividit en partits que lluiten entre ells, ja no se sosté, no pot pas durar. A casa d'un guerrer valent, ningú no pot penetrar-hi per prendre-li el que té sense encadenar-lo abans. Només així li podrà saquejar la casa. Us ho dic amb tota veritat. Per més pecats que un home cometés i per més blasfèmies que proferís, Déu està disposat a perdonar-lo. Però el que injuria l'Esperit Sant, Déu no el perdonarà mai i sempre serà arreu del seu pecat. Jesús va fer aquesta afirmació perquè deien que tenia un esperit maligne. Després arriba la seva mare amb els seus familiars i de fora estant el fan cridar. La gent que seia al voltant d'ell li diu: la vostra mare i els vostres parents són aquí fora, que us volen veure. Ell els respon: qui són la meva mare i els meus parents? Llavors, mirant els qui seien tot al voltant, diu: aquests són la meva mare i els meus familiars. Tothom qui compleix la voluntat de Déu és el meu parent, la meva parenta, la meva mare. Paraula del Senyor. Lloança a vos, oh Crist. Estimats germans i germanes, un important filòsof del nostre temps, el polonès Leszek Kolakowski, posa en llavis de Satanàs aquestes paraules: no m'interessa que creieu en mi. El que m'importa
és continuar la meva obra de destrucció. Com veieu, es tracta d'una reflexió plena d'ironia, però alhora d'una reflexió molt seriosa. No m'interessa que creieu en mi. El que m'importa és continuar la meva obra de destrucció. Déu, Crist, l'Església, cadascú de nosaltres, té un adversari. Tantes vegades en la nostra vida espiritual no constatem que el mal ens sedueix, ens domina, ens sotmet. Per què actuem com actuem? Tothom ho fa, diem. No passa res, repetim. I així evitem la decisió. No exercim de veritat la nostra llibertat. Deixem que els altres decideixin per nosaltres. Ens deixem portar. L'arrel del pecat és aquí. Per això el llibre del Gènesi, d'una manera molt senzilla, però alhora molt profunda, es pregunta: d'on ve el mal? Ve de Déu? No. Ve de l'home? No. Perquè quan l'home neix, entra en un món en el qual el mal ja és present, i és aquest el que intenta de seduir l'home i la dona. El Gènesi representa aquesta imatge d'aquesta realitat seductora amb la imatge de la serp. El seu autor ens vol donar a entendre que en el drama del pecat no actuem només sols. Sobre nosaltres hi ha una força externa, enganyosa, destructora, que ens influencia. És que la serp m'ha enganyat, diu Eva al Senyor. I podem veure-hi fins i tot una subtil ironia. Ni l'home ni la dona, ni Adán ni Eva, han sapigut actuar responsablement ni decidir lliurement. Eva no decideix, és que la serp m'ha enganyat. I Adam s'excusa. La dona que m'heu donat m'ha ofert el fruit d'aquell arbre i n'he menjat. Les conseqüències d'aquesta actitud tots la coneixem. A la pregunta del Senyor: Adam, on ets? Ell respon: com que vaig nu, he tingut por i m'he amagat. Com ens empobreix el pecat. L'home i la dona, Adam i Eva, ja no es miren l'un a l'altre amb transparència i puresa de cor. Es tenen por o bé s'utilitzen. L'home i la dona no saben acollir Déu en la seva vida, s'amaguen d'ell, de la seva presència. On ets? El Senyor avui ens ho pregunta a cadascú de nosaltres. On ets en aquest moment de la teva vida? Sabem realment on som? La vida que portem no ens sostreu el Senyor, no ens aparta de Déu. Tanmateix, per més lluny que estiguem de Déu, no pensem que ell renuncia a nosaltres. Ell no renuncia a la nostra amistat. Per això ens ha donat Jesucrist. Ell ens revela que Déu no ens deixa l'estacada, que ens estima bojament, que plora amb els qui ploren i que lluita amb nosaltres contra el mal. No fem com els escribes de l'Evangeli d'avui, que no es fien del seny de Jesús i el desacrediten acusant-lo d'actuar pel poder del rei dels dimonis. És una acusació que continuarà al llarg de tota la història. Uns diran: Jesús és un idealista, és un embaucador. D'altres: és un personatge mític, o bé és una invenció de l'Església, o encara demana impossibles. I aquesta acusació sobre Jesús es projectarà també sobre la seva Església. L'Església, tants Pepes Rodríguez no hi ha hagut durant 2000 anys d'història. No tinguem por. La realitat del príncep de la mentida és tan certa com la realitat de l'Esperit Sant. Negar la realitat de l'un és negar la realitat de l'altre. Dubtar de la realitat d'aquest mal i d'aquest poder destructor
seductor comporta com a conseqüència dubtar de la força de l'Esperit Sant, l'únic capaç de vèncer-lo. Això és el que significa blasfemar contra l'Esperit Sant. És un pecat que no es pot perdonar perquè posa en qüestió la mateixa acció salvadora de Crist i el poder de l'Esperit Sant. És el pecat dels qui refusen conscientment el perdó de Déu. Germans i germanes, nosaltres som de la família de Jesús en la mesura en què complim la voluntat de Déu i ens obrim confiadament a la força del seu perdó. Recordem que ens trobem al cor mateix d'un combat. Tinguem ben clar de quina banda estem i donem-ne testimoni. Diguem ara tots junts la fe de l'Església, la nostra fe. Crec en un sol Déu, Pare Totpoderós, Creador del cel i de la terra, de totes les coses visibles i invisibles, i en un sol Senyor Jesucrist, Fill unigènit de Déu, nascut del Pare abans de tots els segles, Déu nat de Déu, llum resplendor de la llum, Déu veritable nascut del Déu veritable, engendrat, no pas creat, de la mateixa naturalesa que el Pare, per ell tota cosa fou creada, el qual per nosaltres els homes i per la nostra salvació davallà del cel, i per obra de l'Esperit Sant s'encarnà de la Verge Maria i es feu home, crucificat després per nosaltres sota el poder de Ponç Pilat, patí i fos, i ressuscitar el tercer dia, i se'n pujar al cel, en seu a la dreta del Pare, i tornarà gloriós a judicar els vius i els morts. El seu regnat no tindrà fi. Crec en l'Esperit Sant, que és Senyor i font la vida, que procedeix del Pare i del Fill, i juntament amb el Pare i el Fill és adorat i glorificat, que parlà per boca dels profetes, i en una sola Església, santa, catòlica i apostòlica, professo que hi ha un sol baptisme per perdonar el pecat, espero la resurrecció dels morts i la vida de la glòria. Amén. Presentem ara a Déu la nostra pregària, obrim els ulls i mirem cap al món sencer i demanem que tothom pugui viure en pau, amb goig, amb confiança. Preguem tot dient, escolteu-nos, Pare. Preguem pels capellans, pels que coneixem i per tots els que dediquen la seva vida a aquesta tasca arreu del món. Preguem. Escolteu-nos, Pare. Preguem pels moviments d'acció catòlica i per tots els laics i laiques cristians que volen fer present la bona nova de Jesús enmig de la societat. Preguem. Escolteu-nos, Pare. Preguem pels qui pateixen malalties greus i pels seus familiars. Preguem. Escolteu-nos, Pare. Preguem pels nois i les noies que no tenen família o que viuen en famílies destrossades. Preguem. Escolteu-nos, Pare. Preguem pels països de l'Àfrica, sobretot pels que estan en situacions més greus, de fam o de guerra. Preguem. Escolteu-nos, Pare. Preguem per nosaltres, per les nostres famílies i pels nostres amics. Preguem. Escolteu-nos, Pare. Escolteu, a Déu, Pare nostre, aquestes pregàries i feu-nos uns bons seguidors del vostre Fill Jesucrist, ell que viu i regna pels segles dels segles. Amén. Benedictus
Pregueu, germans i germanes, perquè aquest sacrifici meu i vostre sigui agradable a Déu Pare Omnipotent. Mireu, Senyor, les ofrenes que us presentem nosaltres als vostres servents, que us siguin agradables i ens augmentin la caritat. Per Crist, Senyor nostre. Amén. El Senyor sigui amb vosaltres. I amb el vostre esperit. Amunt els cors. Els adorem al Senyor. Donem gràcies al Senyor Déu nostre. Cal fer-ho i és de justícia. És realment just i necessari, és el nostre deure i és la nostra salvació. Senyor Pare Sant, Déu omnipotent i etern, que sempre i en tot lloc us donem gràcies, perquè vos disposeu per a cada temps allò que li convé i de manera admirable porteu el timó de l'Església. Vos, amb la força de l'Esperit Sant, no deixeu mai d'ajudar-la, perquè ella, estimant-vos sempre, no es cansi de pregar-vos en la tribulació ni de donar-vos gràcies en el goig. Per Crist, Senyor nostre, per això us lloen i celebren el cel i la terra, i els àngels i els sants us canten, tot dient. Sant, sant, sant és el Senyor, Déu de l'univers. El cel i la terra són plens de la vostra glòria. Hosana a dalt del cel, beneït el primer en nom del Senyor. Hosana a dalt del cel. O Déu, que en la creació del món heu fet la persona humana a imatge vostra, perquè sigui santa com vos mateix sou sant. Mireu el poble reunit aquí i envieu el vostre Esperit Sant perquè aquests dons es converteixin en el cos i en la sang del vostre Fill estimat Jesucrist, en el qual nosaltres som els vostres fills. Quan nosaltres, esgarriats, no podíem acostar-nos a vos, ens vau estimar fins a l'extrem. En efecte, el vostre Fill, l'únic just, es va entregar a les nostres mans i es va deixar clavar la creu. Però abans que els seus braços, estesos entre el cel i la terra, fessin el signe de la vostra aliança eterna, volgué celebrar la Pasqua amb els seus deixebles. Mentre era amb ells a taula, prengué el pa i dient l'acció de gràcies al partir els el donava, tot dient: preneu i mengeu-ne tots, que això és el meu cos entregat per vosaltres. Igualment, havent sopat, sabent que havia de reconciliar amb ell tot l'univers per la sang de la seva creu, prengué el calze ple del fruit de la vinya, a donar gràcies, i el passava als seus amics tot dient: preneu i beveu-ne, que aquest és el calze de la meva sang, la sang de l'aliança nova i eterna, vessada per vosaltres i per tots els homes en remissió dels pecats. Feu això, que és el meu memorial. Proclameu el misteri de la fe. Salvador del món. Vos que entreu a alliberar, per la vostra creu i per la vostra resurrecció. Per això, fent el memorial de Jesucrist, que és la nostra Pasqua,
i la nostra pau definitiva celebrem la seva mort i la seva resurrecció d'entre els morts, esperem el dia del seu retorn i us oferim a vos, Déu veritable i fidel, la víctima que reconcilia els homes i us els fa agradables. Pare, mireu benignament els que voleu que visquin units a vos, concedint-los que participin de l'únic sacrifici de Crist, que per la força de l'Esperit Sant formin un sol cos on no hi hagi cap mena de divisió. Conserveu-nos en unió de cor i d'esperit amb el papa Joan Pau, aquests dies en pelegrinatge apostòlic a Polònia. Amb els nostres bisbes, ajudeu-nos a preparar tots junts la vinguda del vostre regne, fins al moment que estarem davant vostre com a sants entre els sants a la casa celestial, amb la Mare de Déu, amb els apòstols i amb els nostres germans i germanes que ens han precedit i que ara encomanem a la vostra misericòrdia. Aleshores, alliberats per sempre de la mort, en el cel nou i la terra nova, cantarem l'acció de gràcies del vostre Crist, que viu per sempre més. Per ell, amb ell i en ell, vos Déu Pare omnipotent, en la unitat de l'Esperit Sant, rebeu tot honor i tota glòria pels segles dels segles. En plena confiança, sentint-nos fills, reconeixent-nos fills en el fill que us hem dit. Pare nostre, que esteu en el cel, sigui santificat el vostre nom. Vingui a nosaltres el vostre regne. Facis la vostra voluntat, així a la terra com es fa en el cel. Nostre pa de cada dia, doneu-nos, Senyor, el dia d'avui. Perdoneu les nostres culpes, així com nosaltres perdonem els nostres deutors, i no permeteu que nosaltres caiguem a la tentació, ans deslliureu-nos de qualsevol mal. Allibereu-nos, Senyor, de tot mal. Feu que hi hagi pau als nostres dies, i per la vostra misericòrdia guardeu-nos de pecat i de qualsevol pertorbació, mentre esperem l'acompliment de la nostra esperança, la manifestació de Jesucrist, el nostre Salvador. Senyor nostre Jesucrist, que diguereu als apòstols, us deixo la pau, us dono la meva pau. No mireu els nostres pecats, sinó la fe de l'Església, i doneu-li a ella i a les nostres famílies i comunitats, als nostres pobles, aquella pau i aquella unitat que vos vau demanar, vos que viviu i regneu pels segles dels segles. Amén. La pau del Senyor sigui sempre amb vosaltres. Donem-nos la pau. La pau, Senyor. Vostra creu i creu a vostra. La pau, Senyor. Resurrecció. Àngels de Déu que lleveu el pecat del món. Tingueu pietat de nosaltres. Àngels de Déu que lleveu el pecat del món. Tingueu pietat de nosaltres. Àngels de Déu que lleveu el pecat del món. Doneu-nos la pau. Mireu l'anyell de Déu, mireu el que lleva el pecat del món. Feliços els convidats a la seva taula. Senyor, no se digna que entreu a casa meva. Digueu només de paraula. Amics, seguiu la missió de l'Eucaristia Dominical pel circuit català de la 2 de Televisió Espanyola. Avui us proposem de fer una pregària composta al segle XVI per Sant Tomàs More, canceller anglès víctima d'Enric VIII. És una pregària per demanar el bon humor, i diu així: Dóna'm, Senyor, una bona digestió i, no cal dir-ho, alguna cosa per digerir. Dóna'm la salut del cos i el bon humor que em cal per mantenir-la. Dóna'm una ànima sana, Senyor,
que tingui sempre davant dels ulls allò que és pur i allò que és bo, perquè no s'escandalitzi enfront del pecat, ens trobi la forma de remeiar-lo. Dóna'm una ànima sana, Senyor, que no conegui l'avorriment, ni el remugueig, ni el ploricó, ni la queixa. I no em deixis prendre gaire seriosament aquesta cosa que es fica per tot, que anomenem el jo. Dóna'm, Senyor, el sentit de l'humor. Fes-me capaç de riure d'un acudit, perquè sàpiga treure un poc d'alegria de la vida i la pugui compartir amb els qui m'envolten. Amén. El cos de Crist, el cos de Crist, el cos de Crist, el cos de Crist. Preguem. Senyor, que la virtut, la força guaridora del vostre sagrament ens alliberi de les nostres inclinacions perverses i ens meni pel camí del bé. Per Crist, Senyor nostre, el Senyor sigui amb vosaltres. I amb el vostre esperit. Inclineu-vos per rebre la benedicció. Que Déu omnipotent aparti sempre de vosaltres tots els mals i us concedeixi el do de la seva benedicció. Amén. Que obri els vostres cors a la paraula divina i els ompli del goig etern. Amén. Us faci comprendre el que és bo i recte, perquè seguiu sempre el camí dels manaments i esdevingueu cohereus dels ciutadans del cel. Amén. Us beneeixi Déu Totpoderós, Pare, Fill i Esperit Sant. Amén. Germans i germanes, que tingueu un sant diumenge. Aneu-vos-en en pau. Donem gràcies a Déu. I a tots vosaltres, moltes gràcies.